A les nostres formacions a Scodi nosaltres treballem moltíssim els indicadors de rendiment, els KPIs. Per què? Perquè per nosaltres són clau per analitzar la situació de la botiga i sobretot per avalar números totes aquelles realitats de la botiga que moltes vegades no sabem molt bé com explicar. En primer lloc treballem el que és el tràfic, és a dir, la quantitat de persones que entren a la botiga. En segon lloc treballem, evidentment, la conversió, és a dir, la capacitat que tenim des de botiga per convertir aquest tràfic en compradors. I després ens centrem en el preu mig, el tiquet mig, el UPT o venda creuada, que és la capacitat que tenim nosaltres amb les persones, un a un, de fer venda creuada, de crear un tiquet mig més alt, més interessant, etc. Els KPIs són per motivar i en cap moment per demostrar que les coses no s'estan fent bé. I per què dic això? Perquè els KPIs han de ser creïbles, han de ser mesurables, òbviament. Si tu vols començar a treballar amb els KPIs, el primer que has de fer és molt bàsic, és agafar, intentar treure els KPIs de l'últim any teu, veure on estàs en cadascun d'ells i ajudar els equips a millorar i demostrar que al cap i a la fi els resultats els aconsegueixen les persones.